Falta un minutet per la 1 del migdia. Us ho hem anat dient des del començament. Avui, lliçó de cocteleria clàssica amb el nostre expert, amb el Sergio Estévez. Molt bon dia. Bon dia. Que, com sempre, ens ha portat de tot i més, però abans de posar-nos a barrejar-ho tot, Sergio, hem de ser que en cocteleria no tot s'hi val i per això avui ens vols parlar de les proporcions. Sí, de fet, una de les coses que sempre insistim molt a la gent és que un còctel, igual que un pastís o qualsevol preparació culinària, ha de tindre tot mesurat. Això de li posem uns quants grams de farina, uns quants grams d'ou, o... No. Hem de dir més o menys la quantitat perquè volem una cosa, que el que produïm sigui sempre uniforme. És a dir, que una cosa un dia no quedi molt dolça, molt àcida, molt forta, molt fluixa, i per això tenim instruments facilíssims que ens permeten saber mesurar i fer les coses ben fetes. El nostre amic de sempre, el jigger, no? El mesurador, l'eina bàsica de la cocteleria per mesurar, però també tenim una altra gran mesura que és la cullera. La cullera és una altra cosa que també fem servir moltes vegades per mesurar. Sí, una culleradeta és una mesura que equival més o menys a mig centilitre. Llavors, quan fem servir una culleradeta és mig centilitre. I una altra mesura que també fem servir de vegades, que és una mesura una miqueta diferent, és un cop. Quan fem servir els bitters, li donem un cop. Allò que fem de donar-li un copet, doncs això també és una mesura que és 0,008 centilitres. Però bueno, els cops aquests, diguem-ne, que queden una miqueta al marge. No és el tema aquest d'aromatitzar, però en recordem-nos, els jiggers van ser 5 i 2, 5 i 3, 4 i 2, i la culleradeta és mig. Llavors, així tenim una mesura per començar a poder treballar i diem, doncs mira, tenim unes referències i el bo és que els còctels, ja com si diguéssim 10 o 12 famílies de còctels, en el sentit de les proporcions que fan servir. Avui, durant els propers dies, anirem coneixent diferents famílies, diferents proporcions, perquè també tinguem aquestes eines per potser improvisar la nostra pròpia recepta. Avui, 9 a 1. 9 a 1, sí, l'origen. L'origen, els old fashion? L'old fashion, sí. De fet, l'origen del còctel era un, vull dir, les begudes fins fa no tant, parlem principis del segle XIX, 1800 més o menys, les begudes eren begudes directes, és a dir, què tenim ron, què tenim whisky, què tenim vodka, què tenim el que sigui, doncs això és el que es veia sol, vull dir, no fèiem servir les begudes com una forma per mesclar. Llavors, el primer sentit és agafar i dir, què fem amb aquesta beguda? Doncs anem a suavitzar-la una miqueta. Sempre amb les begudes que tenen molt d'alcohol, alguna vegada ho hem provat, si agafem una ginebra sola i la intentem catar, o un whisky sol, o un rom sol, vull dir, en el sentit d'intentar-li trobar tot, és molt complicat. Per què? Perquè les capes d'alcohol que surten ens tapen els aromes que hi ha sota. Llavors, una forma molt fàcil de poder saber el que hi ha dintre és agafar una miqueta d'aigua i obrir una miqueta la beguda. Quan obrim una ginebra, això és una cosa que molta gent, quan fem tallers i cursos, la gent diu, com que si li posem aigua a una ginebra té més gust? Si l'aigua li treu el gust a les coses, no? Dic, sí. El que passa és que l'aigua el que fa és reduir la sensació d'alcohol i el que ens permet és veure una miqueta més estirat el que hi ha dintre. Si podem fer un paral·lelisme amb el que passa amb un cafè d'aquests ristretíssim, d'aquests que són tan forts. Què li passa a un cafè ristretto? Que és molt intens i molt fort, però és molt complicat que amb el nostre paladar puguem trobar-li els matisos. Per què? Perquè és tan fort i tan concentrat que ens costa molt poder saber el que hi ha dintre. En canvi, si aquell cafè l'estirem una mica, podem percebre millor els aromes. Això que diuen que els anglesos, els americans o a Centre Europa es veu el cafè igualit, que no té gust a cafè, no és del tot cert. Un cafè una miqueta estirat ens ajuda a percebre millor els matisos. Igual passa amb els destil·lats. Quan veiem algú que pren el whisky a palo seco, que es diu, pensem, aquest en deu saber molt. I no, potser a vegades aquest glaçonet de més que li posem ajuda a estirar. El que passa és que a mi el que m'agrada és el whisky sol amb el got, com a màxim, una goteta d'aigua, però el que passa és que a l'aigua li podem posar en forma de gotetes o a l'aigua li podem posar a la boca. A mi, per exemple, per beure un bon whisky m'agrada un got d'aigua amb gel, molt freda, i el whisky al costat. I anar bevent aigua i una miqueta de whisky. I la pròpia aigua que queda en la boca ja et fa aquest 10%. És molt fàcil. A vegades simplement fer un servei diferent és molt fàcil. I això és una alternativa. Ja et dic que són els primers còctels, perquè clar, els primers ingredients que van entrar a la cocteleria eren molt simples. Teníem els alcohols bàsics, us he portat 2 whiskys molt diferents, us he portat un ron, també diferent, i una ginebra, que són els ingredients que en podíem trobar una barra, lògicament no d'aquesta qualitat, però alguna similar. I què és el primer que va començar, quin és el sal i la pebre que tenien en aquell moment? Bueno, sempre sabem que per balancejar una beguda tenim un sistema molt fàcil, que és el dolç. El dolç fa que una beguda
agafi facilitat de beure. És a dir, quan tenim el clàssic orujo aquell, l'orujo blanco, allò que és força potent i molt imbevible per un paladar no habituat, inclús per un paladar habituat, a mi l'orujo se'm fa molt complicat de beure, hi ha una forma molt fàcil de fer-lo més bevible, que és l'orujo de hierbes. Sí. El licor aquest d'herbes què porta? És la base d'orujo, però el que passa és que el redueixen amb sucre, li posen aromes i li baixen la graduació d'alcohol amb aigua. I a més es veu fred. Llavors, de l'orujo a l'orujo de hierbes hi ha una diferència brutal, però fem servir la mateixa base. Doncs aquí construirem, amb més carinyo i amb més respecte pel producte, formes de facilitar la beguda i de beure alguna cosa diferent, de donar-li un toquet. I sempre seguint aquesta proporció que ens comentaves, 9 d'alcohol i una de... Sí, és una forma de dir, m'estic prenent una beguda sola, però amb un toquet, amb un puntet d'elegància. Llavors, per això us he portat el got clàssic, el got clàssic dels old fashions, que és aquest tipus de got, el got on the rock, sí, són uns gots diferents. I el primer que hem de fer sempre és refredar la copa. Això és una cosa bàsica sempre de qualsevol preparació. De fet, els old fashions ben fets es triguen potser 8 o 10 minuts en preparar un old fashion. Aquí farem uns old fashions una miqueta més rapidets. Per què? Perquè el procés de refredament i de més és molt lent. Llavors és un tema que s'ha de fer amb molt de cura, però bueno, els accelerarem una miqueta perquè la gent s'ho pugui fer a casa fàcil. Refredem la copa i retirem en aquest cas l'excedent d'aigua? Sí, exacte, això sempre, per això hem portat aquí també el gotet per llançar la resta d'aigua, com sempre, cauen unes gotetes només. Aquest era l'Strainer, exacte, el colador d'oruga que li diuen, o Strainer, aquesta eina mítica que aquí ja, molt bé, ja anem agafant vocabulari d'eines. Llavors, començarem a fer un old fashion amb un whisky, que ha sortit al mercat relativament fa poc, que es diu Hey Club. Sí, de fet, aquest és un whisky que em sembla que patrocina un exfutbolista, el David Beckham, que està allà al darrere d'aquest whisky. És molt fashion el whisky, és un whisky de gra, no és un whisky de malta, sinó que és un whisky de gra, i que és relativament lleuger de sabor. Llavors, per fer un old fashion necessitem el whisky, en aquest cas, per començar. Es pot fer un old fashion, no el clàssic, però sí que es pot fer aquest estil de còctel tipus old fashion amb qualsevol beguda alcohòlica. Jo diria que amb el vodka és el més complicat perquè ja no seria un old fashion, seria més un martini, que ja n'hem parlat algun dia, però comencem simplement amb això. Llavors, primera cosa bàsica, tenim un alcohol, però què hem de fer amb aquest alcohol? Li hem de donar 2 punts. Primer, donar-li un puntet de dolçor, que serà aquest 1, i amb què li podem donar dolçor? Doncs li podem donar dolçor amb sucre. He posat aquí un sucre candi, aquest és un sucre de pedres especial, però per mi, a l'hora de treballar en cocteleria, l'ideal és fer un xarop. I el xarop la gent s'ho pot fer a casa, vull dir, també, a part dels comercials que hi ha, s'ho pot fer a casa. Hem dit que hem posat 5, li posarem mig, li hem posat 4 i mig de destil·lat, li posarem una mesura, en aquest cas una culleradeta, que serien 0,5, 9, 1. Llavors, el que hem de fer, la primera cosa que hem de fer és mesclar bé, perquè com tenen diferents densitats, el que volem és que el destil·lat i el xarop se'ns mesclin bé. Ara aquí què tindríem a la base? Molt fàcil, tindríem una espècie de whisky lleugerament endolcit. És a dir, tindríem un whisky de malta, en aquest és un whisky de gra, perdó, lleugerament endolcit. Amb això d'aquí estem fent 2 coses. L'hem endolcit i amb aquest moviment el que estem fent és desfer una miqueta el gel. Per què? Perquè l'aigua del gel ens rebaixi també una miqueta la força de la beguda i ens la faci una miqueta més bevible. Llavors estem estirant una miqueta la beguda i l'estem refredant. I llavors, per aromatitzar, tenim sempre la sal i la pebre del món de la beguda, que són els bitters. Aquí tenim uns bitters, he portat una col·lecció molt diferent de bitters, he portat de xocolata, he portat de llúpol, he portat el clàssic d'espècies, he portat d'aranja, he portat de cogombra, o sigui, he portat aquí una selecció de bitters molt diferent, i jo crec que per aquest tipus de whisky li anirà molt bé fer servir un bitter com aquest d'aranja. Un bitter d'aranja, llavors, quina quantitat de bitter d'aranja farem servir? Molt fàcil. Un cop. Això és suficient? Suficient. I com sempre, com ens agrada sempre donar-li, li donarem una volteta extra, perquè quedi ben mesclat, i com sempre ens agrada donar-li un toquet extra d'aroma, farem un twist. Però avui no farem el twist clàssic, sinó que he portat un Zester. Aquesta eina no la coneixíem. Sí, el Zester, que és similar al twist, el que passa és que veuràs que en comptes de fer-nos la cinta llarga,
el que ens farà serà una cosa diferent, ens farà... Veus com surt? Ah, una mena de cargolet, no? Sí, ens farà un cest. Ens farà... Veus com està sortint tots els aromes? I li posarem aquí. És espectacular i em sap greu que els nostres espectadors pobres no ho puguin percebre. El ball també d'aromes que hi ha des que has obert el whisky fins ara que has posat el twist de taronja. I veus com queda la taronja a dalt i ens queda un whisky refredat, lleugerament endolcit i obert amb aigua i aromatitzat amb una miqueta d'espècies i taronja natural. Escolta. Jo crec que l'aroma és brutal de taronja. Sí, el vols tastar? Mira, m'esperava una bufetada, perquè jo he vist molt de whisky i molt poc de cosa, no? I escolta, no? Fantàstic, molt suau. És molt suau, molt bevible. Molt bé. És una forma diferent de prendre un whisky, estil old fashion. Què passa que ara ens anirem a algun lloc i direm, escolta, prepara'm un whisky nou amb el... Prepara'm un old fashion de tal whisky amb un toquet d'allò i d'allò. Bueno, però sempre tenim casa nostra per poder-ho fer. No, i tant. I ho podem fer amb qualsevol whisky o amb qualsevol ron. Crec que és la primera vegada que prenc un whisky i no estic allò, ai, per favor, que em crema. Bueno, perquè està ben diluït, ben proporcionat i sobretot el sucre i aquest puntet d'aromes li dona aquesta obertura i aquesta facilitat de beure, no? El que els italians diuen amabile, amable de beure, doncs aquí tenim aquesta sensació. Fantàstic. Anem a fer el salt amb un ron, vale? Ara que ja sabem els passos, anem a fer-ho molt fàcil. Ja tenim el got, l'he escorregut aquí, llavors el que farem serà, t'he triat un ron, que a mi és un ron que vaig descobrir fa relativament poc, es diu Lambs, és un ron britànic, i que fa una olor... Clar, això els espectadors no ho poden olorar, però fa una olor a espècies. No moscada... A cremat, com una mica... O sigui, cremat. Torrat. Vainilla, sí, té una sèrie d'aromes impressionants. Llavors, el que farem serà com abans, li posarem 4,5, o sigui, és una mesura, però una miqueta menys per no arribar a dalt. Li posarem també una miqueta de sucre. També li podem posar sucre de vainilla, per donar-li un toquet extra, però li posarem la culleradeta, com sempre, del xarop de sucre. Li donarem unes voltes. Podríem haver fet una doble mesura, que en l'altre hem posat un altre gel, però més que res perquè es pogués veure bé, he posat només una mesura de gel. I en aquest cas d'aquí, el que farem és que li posarem un bitter de xocolata. Ron i xocolata, un clàssic, no? I a més, en aquest cas està fet amb llavors de cacau, i simplement és posar-li aquestes gotetes de llavors de cacau, acabar de remenar perquè s'integri bé, aquesta olor de bar, aquest soroll clàssic de clink, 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 i per acabar de rematar, doncs farem el mateix, li posarem també una miqueta de taronja, és que aquí a més es veu perfectament com s'està perfumant de taronja. Li posem, en aquest cas es diu zest, i amb l'ajuda de les pinces ho posem dintre i tenim, en aquest cas, un ron old fashion, amb molta potència de taronja. Però es barreja molt amb i com la xocolata, el ron, el sucre, com entre tot ajuda a que sigui una beguda molt, molt, molt fàcil. Molt bona. I a més, és una forma de beure un ron sol molt diferent. Ostres, però em sorprèn moltíssim, perquè no notes el gust aquell d'alcohol fort. I això com ho fem? Notes els matisos que deies. Això ho fem gràcies al sucre, gràcies a l'aigua que deixa anar el gel i aquest puntet d'aroma. Això ho podíem repetir. És fantàstic. A casa la gent ho pot fer també amb ginebra, sí. Com ho farien? Simplement posant-li una mesura de ginebra i en comptes de fer servir la taronja, que també la podíem fer, imaginem-nos, per exemple, ginebra amb una figureta de llimona i un bitter aromàtic, que és el clàssic que poden trobar a qualsevol lloc. O que experimentin amb el whisky, amb el ron, amb la ginebra, amb el que tinguin a casa, però una forma d'oferir als convidats una beguda lleugera i diferent, doncs una preparació nou. Fantàstic, de debò que m'ha sorprès moltíssim, El whisky m'ha sorprès molt, però el ron ja ni t'ho explico. Escolta, mira, fem una cosa. Tu el whisky i el ron ja estem perfectament preparats per gaudir d'una actuació en directe. Perfecte, doncs. Què et sembla? Doncs ja està tot preparat aquí, o sigui que anem a gaudir-ne. Anem a gaudir-ne. Gràcies, Sergio. Gaudim del directe de Pistola, que presenta nou disc.